Dijous 2 de juliol del 2009. La vida dona uns toms ben imprevisibles i curiosos. La setmana passada em va arribar la bústia electrònica de la feina un missatge d'un antic veí i amic de la classe de l'escola de la Vinya, el primer col·legi on vaig assistir, on vaig fer el que llavors s'anomenava l'educació general bàsica, alguns records de la qual ja he evocat en aquest mateix diari. Em dia que s'acabava de celebrar el 40è aniversari de la nostra antiga escola i que ell i uns altres companys de la nostra antiga classe, l'adreça electrònica dels quals m'ajuntava, s'havien proposat de localitzar tants amics i exalumnes com fos possible a fi d'organitzar una trobada. Jo m'havia tingut sempre per una persona més aviat esquerpa. I poc donada a deixar-se portar pels aboblaments nostàlgics i sentimentals que un determinat tipus de retrobaments amb antics amics, sobretot quan aquests amics ho són de períodes tan regulats com l'escola primària, pot comportar, però sigui per causa del moment vital pel qual travesso, perquè m'he fet gran i em sento en general més indulgent amb les febleses del cor, o sigui per la raó que sigui, el cas és que aquell missatge em va fer una il·lusió immensa i li vaig contestar de seguida per agrair-li que s'hagués posat en contacte amb mi i per confirmar que estaria encantat de participar en aquesta trobada. Sempre que el curs i els meus compromisos de Londres m'ho permetissin. Doncs bé, al cap de ben poc ja vaig començar a rebre una allau de missatges dels companys de la meva antiga escola, en alguns dels quals no havia tornat a pensar des d'aquí sap quan i el nom dels quals reconeixia ara en canvi perfectament a la meva llista d'emissaris. I altres, com el meu millor amic d'aquells temps, el Blai Virgili, a qui havia tingut guardats com una relíquia en un calaixet molt amagat de la memòria i que ara tornaven a prendre vida com per art d'encantament gràcies a aquest rar mitjà on res no s'acaba de perdre mai del tot i on tot es pot fer potencialment present, que és la internet. De seguida vaig tenir ocasió, a través d'un resum biogràfic que se'm va demanar que escrigués i fes circular, de destapar-me com a gay amb els meus antics amics, cosa que va tenir uns efectes guaridors evidents per mi. Jo, en aquell col·legi, molt abans que em reconegués com a homosexual, la meva manca d'afecció al futbol, que la majoria dels altres nens practicaven en devoció a l'hora de l'esbarjo, dels meus lligams intensos però purament fraternals amb les nenes de la classe, a més d'algun altre tret involuntari imponderable que no devia passar desapercebut a la final d'intuició dels meus companys, m'havien atorgat una certa reputació de nen afeminat i en general raret. Reputació, val a dir, que a mesura que passaven els anys se'm feia més i més difícil d'expulsar-me del damunt i de mantenir separada de l'espectre abjecte del que en diem despectivament ser maricó. El fet de poder, ara, afrontar aquest tema de ple i sense vergonyes i de fer-ho avalat per una trajectòria vital i professional de la qual em sento, en termes relatius, naturalment, no del tot insatisfet, m'autoritzava davant del grup i eliminava qualsevol ombra de rancúnia que hagués pogut retenir envers els meus companys tocant aquesta qüestió. D'una de les coses que m'he sentit més orgullós perquè requeria una certa valentia ha estat d'haver estat capaç de comunicar al Blai, ara pare de família, responsable d'una companyia immobiliària, etc., que va ser, a més del meu millor amic a l'escola, el meu primer amor. Era una cosa que no vaig dir mai llavors i que em va lleugir qui sap l'u de poder-li dir ara, com si hagués guardat un trencaclosques incomplet al calaix durant més de 3 dècades i finalment hi hagués pogut inserir l'última peça. Quants records, Blai! Li deien les primeres paraules que intercanviava amb ell des dels anys d'EGB. Tu vas ser el meu primer amic i per si no ho sabies, el meu primer amor també, encara que això d'això encara havien de passar uns quants anys perquè me n'adonés. I un dels detalls més tendres de tot aquest afer va ser el missatge curt però significatiu que em va enviar en Joan, un dels nens de l'antiga classe a qui jo tenia més por i dels que més m'havien buscat les pessicòlogues tocant els meus incipients inclinacions sexuals. Com a resposta al que vaig escriure jo, fent-los 5 cèntims de la meva vida actual, «Ostres, David», deia, «ets el millor. La veritat és que des de ben petit ja semblava que arribaries lluny». Naturalment, si ho faig constar aquí, no és perquè pensi que el que dic i el que diu el meu amic i antic persecutor sigui cert, sinó perquè expressa afecte del que et toca més endins, que és el que ens ve d'allà on no ens l'esperàvem.